És un cas excepcional que no s'hauria d'haver produït, almenys a la ciutat de Barcelona, i que sobretot no s'ha de tornar a repetir. I per què dic que és excepcional? Perquè feia molt de temps que no veiem a Barcelona unes imatges com la d'aquest matí, que és veure a policia antiavalots, nombrosa policia antiavalots, actuant amb força per desnonar a una família, en aquest cas a una dona, amb tres infants menors molt petits. És un cas, malauradament, exemplar, en el pitjor sentit de la paraula, exemplar del que no hauria de passar i no pot tornar, insisteixo, a passar a la ciutat de Barcelona. Perquè es feu una idea del cas concret, estem parlant d'una dona que ella sola té tres criatures petites, que pagava el lloguer i que el va deixar de pagar per causa sobrevinguda, és a dir, per vulnerabilitat, per incapacitat econòmica, però que tenia bona fe, és a dir, una deutora de bona fe perquè tenia la intenció de pagar, però no podia pagar. Per l'altra part, no estem parlant d'un petit propietari, sinó que estem parlant d'un gran, molt gran tenidor, que ens consta que com a mínim té desenes de pisos a Barcelona. Per tant, no estem parlant de que el propietari tingués una urgència de recuperar aquest pis per causes de necessitat, sinó que en realitat estem parlant d'un bloc sencer que el propietari volia buidar a qualsevol preu i a qualsevol cost per poder especular amb el bloc sencer. I això per què ho afirmo amb aquesta contundència? Perquè l'Ajuntament era coneixedor d'aquest cas i portava molt de temps intentant mediar i negociar amb aquest propietari, amb aquest gran tenidor. És a dir, l'Ajuntament s'havia ofert per donar solucions, per pagar el lloguer, és a dir, que s'havia ofert per pagar aquest lloguer i per tant no hi havia motiu per desnonar en aquesta família, i el propietari s'havia negat a tota negociació, a tota solució i a que es pagués aquest lloguer. I per això parlo de que hi ha un gran tenidor amb mala fe que han posat interessos especulatius a drets fonamentals com és el dret a l'habitatge d'una família vulnerable, insisteixo, amb criatures petites, que per sobre de tot en aquesta ciutat s'han de respectar els drets dels infants. Aquest és un cas que amb la 24-2015 s'hagués evitat. És a dir, si tinguéssim vigent la 24-2015, aquest gran tenidor hagués estat obligat per llei a garantir el reallotjament i si no, no hagués pogut desallotjar. Per tant, és evident que de la situació que s'ha produït avui a Barcelona, el grandíssim principal responsable és el govern del Partit Popular i també he de dir l'actuació de l'actual Tribunal Constitucional. I és veritat que a Catalunya va haver-hi una bona resposta unitària a la impugnació que va fer el govern del Partit Popular i ho hem dit sempre, vam estar contents que tant el govern de la Generalitat com tots els ajuntaments, totes les administracions, ràpidament vam respondre a una cimera perquè s'aprovi una nova llei que ens doni una nova eina que supleixi el buit que ens ha deixat la impugnació de la 24-2015. El primer que li demanaria al govern és que, si us plau, agilitzi el màxim possible aquesta nova llei que casos com els d'aquest matí ens demostren que efectivament és urgent que s'aprovi quan abans millor. I en això instaria el govern i el Parlament a ser el més ràpids possible. Però igualment, mentre no s'aprova la nova llei catalana que supleixi el buit deixat per la 24-2015, insisteixo, totes les administracions, més enllà de les competències que tinguem, som igualment corresponsables de la vida de la gent que està en el nostre territori. I per això nosaltres, malgrat que no tenim les competències legislatives ni tampoc tenim els pressupostos extraordinaris per fer front a aquestes situacions, no ens desentenem dels casos i hem creat una unitat especial de mediació per a aquests casos i estem fent el màxim dels esforços com estan fent molts ajuntaments a tota Catalunya, no només Barcelona, sinó molts altres ajuntaments. I en qualsevol cas, jo crec que en el que tots estarem d'acord és que atempta el sentit comú enviar quatre furgonetes d'antiavalots per treure una mare amb tres criatures petites. Jo crec que això ningú vol, ni a Barcelona ni a Catalunya, que es produeixi. I senzillament hem de cooperar per evitar-ho i que sàpiga la Generalitat que tindrà tot el suport de l'Ajuntament de Barcelona per evitar que això es produeixi. El que demanem en aquest cas és que en aquest cas i en altres que es puguin produir, que la Generalitat contacti l'Ajuntament de Barcelona i que sumem esforços per evitar aquest desnonament, tornant a negociar amb el propietari, tornant a interpel·lar el jutjat i fent el màxim d'esforços, no per executar l'ordre judicial, sinó per evitar un desnonament que, insisteixo, suposo una greu vulneració de drets fonamentals.